Els centres de salut de Navarrés i de Xella es queixen de falta de personal per atendre el Departament d'Urgències. Els treballadors dels centres de salut de Navarrés i de Xella es queixen de que falta personal que atenga el Departament d'Urgències. El cas és que quan es presenta una urgència i els professionals d'infermeria i medicina deuen absentar-se per atendre-la, el centre de salut es queda sense ningú que puga rebre altra urgència i, per suposat, ningú que puga avisar ràpidament al personal sanitari. El que demanen els treballadors a la Conselleria de Sanitat és que tornen a calcular les necessitats de personal que són necessàries segons la població que s'atén en l'actualitat, ja que les plantilles estan obsoletes. Aquesta demanda, que ja s'ha fet formal, inclou un auxiliar d'infermeria per a Navarrés i un auxiliar d'infermeria, una administrativa i un vigilant per a Xella.